Si ja has finalitzat els estudis a la Universitat Politècnica de València i has rebut el nostre avís de sol·licitud de títol, aquests són els passos que has de seguir. Primer, completa les teues dades personals a través de la intranet i comprova que les acadèmiques i les de contacte són correctes. Segon, sol·licita el títol oficial i efectua el pagament de les taxes establides en efectiu o amb targeta bancària. Tercer, comprovat el pagament, podràs descarregar-te el justificant de sol·licitud del títol. I si no ho has fet abans, no oblides emplenar l'enquesta de la titulació. Quart, rebràs un correu electrònic en el compte de correu extern indicat en la sol·licitud, que conté un enllaç des d'on pots descarregar el certificat supletori del títol, que et permetrà acreditar la condició de persona titulada fins que disposes del títol oficial en paper. Quan hagi sigut emès, t'avisarem perquè passes a retirar-lo a la secretaria de la teua escola o facultat. Tens informació més detallada fent clic en l'enllaç? www.upb.es/video/títol